de Pasqua. Que Jesús ressuscitat sigui avui i sempre amb tots vosaltres. Per què busqueu entre els morts aquell que és viu? No hi és, ha ressuscitat. Aquesta nit, arreu del món, a qualsevol racó on hi ha cristians, ha ressonat aquesta gran notícia. Aquesta nit, arreu del món, s'ha encès el ciri pasqual i s'ha alçat cap a Déu el cant joiós de l'Al·leluia. Avui som aquí per celebrar la resurrecció del Senyor i per recordar i reviure que nosaltres ens hem incorporat també a aquesta nova vida de Jesús ressuscitat. Celebrem, doncs, amb tot el goig la gran festa de Pasqua. Lectura dels Fets dels Apòstols. En aquells dies, Pere prengué la paraula i digué: ja sabeu què ha passat darrerament per tot el país dels jueus, començant per Galilea. Després que Joan havia predicat a la gent que es fessin batejar, parlo de Jesús de Nazaret. Ja sabeu com Déu el consagrà, ungint-lo amb l'Esperit Sant i amb poder. Com passar per tot arreu, fent el bé i donant la salut a tots els qui estaven sota la dominació del diable, perquè Déu era amb ell. Nosaltres som testimonis de tot el que va fer en el país dels jueus i a Jerusalem. Després el mataren penjant-lo en un patíbul. Ara bé, Déu el ressuscità al tercer dia i el concedí que s'aparegués no a tot el poble, sinó a uns testimonis que des d'abans Déu havia escollit, és a dir, a nosaltres, que l'hem menjat i l'hem begut amb ell, després que ell hagués ressuscitat d'entre els morts. Ell ens ordenà que prediquéssim al poble, assegurant que ell és el qui Déu ha destinat a ser el jutge de vius i de morts. Tots els profetes donen testimoni a favor seu, anunciant que tothom qui creu en ell rep el perdó pels pecats gràcies al seu nom. Paraula de Déu. La pedra que rebutjaren els constructors ara corona l'edifici. És el Senyor qui ho ha fet i els nostres ulls se'n meravellen. Lectura de la carta de Sant Pau als cristians de Colosses. Germans, ja que heu ressuscitat juntament amb el Crist, cerqueu allò que és de dalt, on hi ha el Crist assegut a la dreta de Déu. Estimeu allò que és de dalt, no allò que és de la terra. Vosaltres vau morir, i la vostra vida està amagada en Déu, juntament amb el Crist. Quan es manifestarà el Crist, que és la vostra vida, també vosaltres apareixereu amb ell plens de glòria. Paraula de Déu. El Senyor sigui amb vosaltres. Lectura de l'Evangeli segons Sant Joan. El diumenge, Maria Magdalena se'n anà al sepulcre de bon matí quan encara era fosc i veia que la pedra havia estat treta de l'entrada del sepulcre. Ella se'n va corrent a trobar Simó Pere i l'altre deixeble, aquell que Jesús estimava tant, i els diu: s'han endut el Senyor fora del sepulcre i no sabem on l'han posat. Llavors Pere amb l'altre deixeble sortiren cap al sepulcre. Corriren tots de junts, però l'altre deixeble s'avançà i arribà primer al sepulcre. S'aputxà per mirar dintre i veié aplanat el llençol d'emmortallat, però no hi entrava. Darrere d'ell arribà Simó Pere, entrà al sepulcre
i veié aplanat el llençol del mortallà, però el mocador que li havien posat al cap no estava aplanat com el llençol, sinó lligat encara al mateix lloc. Llavors entrà també l'altre deixeble, el que havia arribat primer al sepulcre, ho veié i cregué. Fins a aquell moment encara no havien entès que, segons les Escriptures, Jesús havia de ressuscitar d'entre els morts. Paraula del Senyor. Avui no calen gaires paraules que ens facin entendre el misteri que celebrem. Fins d'arribaria a dir que a vegades les paraules, en lloc d'aclarir coses, encara ho entorpeixen. Avui és un dia d'aquells que les paraules s'obren, no calen. I les paraules s'obren perquè no poden expressar tota la realitat que viuen. O, si voleu, no poden anar més enllà simplement d'això. Ha ressuscitat. O que ells pensaven que els homes podien més que Déu. També els apòstols Pere i Joan, veient només indicis, van començar a comprendre allò que fins aleshores per ells era una cosa amagada i incomprensible. Ho veieren i creien i es convertiren en testimonis d'allò que havien vist. Jesús de Nazaret és el Crist, ha ressuscitat. Avui ens pot passar quelcom semblant a nosaltres. Les situacions de crisi, de mort, són presents en el nostre món i ens assagen per totes bandes i posen a prova fins i tot la nostra fe. Fem la mateixa experiència de Pere i Joan. Ens aboquem al sepulcre, entrem a la foscor de la mort i veiem amb els ulls del cos una absència. No hi és. Però només com a testimoni un llençol aplanat. I això ens fa pensar en aquesta afirmació que ell ja havia dit. Aneu a Galilea, allà em veureu. En el cor d'aquell diumenge de Pasqua, Maria Magdalena ens obre els ulls de la fe. He vist el Senyor. Maria va al sepulcre on l'havien posat. La seva preocupació és el cos del Senyor. I la tomba és buida. Això augmenta encara més la seva preocupació. Ell anava al sepulcre a plorar. La pedra remoguda crea por i crea neguit. Què ha passat? Algú se l'ha endut. Perquè els cossos morts no desapareixen. I amb una sola paraula en té prou. Maria. El Senyor a tots ens crida pel nom. I amb això en podem tenir prou. Per creure no calen moltes coses. Cal molta fe. O bé som com Tomàs. Si no veig, no crec. I veure i tocar, quan hi ha fe, no cal. Creure perquè podem experimentar amb els sentits no és creure, és experimentar. I nosaltres, com Maria Magdalena, encara plorem l'absència quan el tenim aquí cada dia. Jo estaré amb vosaltres cada dia. Avui i cada diumenge el tenim aquí entre nosaltres. I ens convida a la seva taula. Allà se'ns dona com a aliment ell mateix. Ara podem estar amb ell per sempre i ens acompanyarà en tots els moments de la vida. Tots. Els bons i els no tan bons. I la nostra vida agafarà un altre color. Serem capaços de superar totes les pors, perquè la seva vida
i el seu amor és més fort que tot. I quan diem tot, volem dir tot. Fins i tot la mort. La garantia de la nostra fe no ve de nosaltres, pobres de nosaltres, ve d'ell. Tot allò que el Senyor ens ha dit es complirà. Celebrem-ho ara en aquesta Eucarístia. Qui mengi aquest pa viurà per sempre. Això ho capgira tot. I dient tot, volem dir tot. Santifiqueu, doncs, aquestes ofrenes, fent que hi davalli el vostre esperit com la rosada, perquè es converteixin per vosaltres en el cos i en la sang del vostre fill, Jesucrist nostre Senyor. Ell, per oferir-se lliurement a la passió, prengué el pa, i dient l'acció de gràcies al partir i al donar als seus deixebles. Tot dient, preneu i mengeu de tots, que això és el meu cos, entregat per vosaltres. Igualment, havent sopat, prengué el calze, i novament donant-vos gràcies, el passar als seus deixebles. Tot dient, preneu i beveu de tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, passada per vosaltres i per tots els homes, en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial. O Déu, protegiu sempre la vostra Església, perquè renovada pels sagraments pasquals passi a la glòria de la resurrecció. Per Crist, Senyor nostre. Germans, germanes, que tinguem tots una bona Pasqua, grans i petits. Els petits que tinguin una bona mona, la sort de tenir una bona mona, i els grans que tinguin la sort per molts anys de poder regalar. El Senyor ens ha afegit avui en aquesta celebració i ara ens beneirà en aquesta triple benedicció que correspon realment a cada petició i que això sigui realment la millor Pasqua. El Senyor sigui amb vosaltres. Que en aquesta celebració de la solemnitat pasqual us beneeixi Déu omnipotent i us guardi sempre de tot mal. Amén. Que ell que us torna la vida eterna amb la resurrecció del seu fill, us doni també el premi de la immortalitat. Amén. I que tots vosaltres, que després dels dies de la passió del Senyor, celebreu amb goig la festa pasqual, arribeu plens de joia a la festa de les alegries eternes. Amén. I que us beneeixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Amén.